tros en la Bíblia dedicat a això, perquè qui fa el que pot no està obligat a més. A tot això, no sé si s'havia donat compte, però és que resulta que estàvem gravant ja el segon capítol d'este meravellós podcast. Sí, home. Segon capítol, mare meva. Hòstia, pensava que estava explorant, tio. Ningú Jo a Sony m'ho esperava. donava un duro, Jo pensava... Patrocinadors ja Jo molts encara no ha donat ni un duro. Jo, sincerament, les 3 o 4 cridades que van recibir després d'acabar-lo de... Bueno, se passeu un poquiu en esto, tal... No, és broma, no mos busca ningú, tranquils. Estem així i una volta més. Sense que mos vulga ningú. Bien. Bueno, De fet és que no s'aguantem ni a nosaltres. A No, veure no. qui a nosaltres s'ha fumat hora i mitja de podcast de nosaltres fent el subnormal. però és que també No les, ves mal, jo. les cares se les tinguem Crec avorrides. Vull dir, a veure, no se les tinguem avorrides, però... Però és, Dius, pa què vaig a veure el vídeo d'este si vaig a veure-lo ara? Per fer-me el cafè. és infumable. És infumable, pa lo fumable és que som nosaltres. És infumable fer-se el podcast sencer. No passa res, no passa res. Això, que ho sapiau, això i jornar. Això i jornar. Imagineu-se, per a cobrar 1.000 euros. No, i del podcast no cobres res. La puta. Hasta que no hi de pobres, així estarem. Home, no veges, ole. M'encanta com Paco posa el tono este de refrán. Sempre Sí, que sí. tira. En plan de ficar missatge serio. Vaig a fer un missatge serio. Vaig a fer un... Empresa secreta. Tío, equipo de investigación. Correcte. No m'hi sé el nom. Que no seria boníssim que si jo tinguera que elegir anar de convidat a un programa, ni la ruleta, ni el boom, ni saber i ganar, Saber i ganar, vols dir. me pareixeria increïble. I és que me n'aniria a la primera Merda, ronda. tio. Car, tu, jo per cap poc a la primera. Me'n vaig a fer la Tu, mà. però home, poc. això ho faria més fàcil per nosaltres. Poc es parla de l'IQ de la gent que va als concursos espanyols. No, Sí. però O sigui, tu necessites 4 títols per saber tant, Els que són Tens que llegir molt, això sí. del palo pasapalabra, saber ganar, perquè això són... Ja no No, tindrem sí. molta cultura, sinó d'haver-se empollat Sí, l'enciclopèdia. correcte, tal qual. Totes les paraules, tot el que Això s'haver-se empollat signifiquen... l'enciclopèdia. Buah, tio, que guapo. Això és... A veure, pots dir que és avorrit, però després t'empolles la Pokédex sencera i no passa res. sí, claro, vas estudiant el diccionari. Correcte. És que jo penso, jo dic que de passar palabra estaran estudiant el puto diccionari. Sí, és el paparan. Hòstia, però t'imagines, en plan, salsen, va, un tocot des de la C hasta la D. Claro. C, A, K, Canuto. Hòstia, que ganes. Buah, com entraria uno ara? T'imagines la puta d'ells que estan estudiant durant 8 hores seguides el diccionari. Acaben, mama, que n'hi ha de mirar sopa de lletres. Em pega Però- minutis. Hòstia puta, tio. Jo diria A lo que club. Li la trobes gent les que està paraules. passant palabra realment, tu pensa que això estudien molt, però el qui guanya un pastón, es pot retirar, pràcticament. Correcte. Però tu Correcte. pensa en el que va a saber ganar el pobre. El pobre tindrà l'IQ més alt de tota la seva puta comunitat autònoma, Possiblement. tindrà mitja enciclopèdia i mig mapa geogràfic en rius, muntanyes Hòstia, la i altiplanos de tota la comarca I la puta es va i li va pregunten guanyar- l'altra meitat. i va a guanyar-se 1.500 euros. Si arriba. Madre, no, No. no me renta. O ho sé el molt. cotxe! Sempre és cotxe, Per què ningú regala una lanxa motora que te dona més Se'n cotxe? recordeu? Igual, estaria ben Estaria guapo. molt més Se'n guapo. recordeu un programa valencià que feien en Canal 9, o sigui, això ja fa temps, que es deia Crash, que ho feien en estiu. Sí. No. Ni puta No. idea. Vale, pues el programa consistia en que tu anaves en el teu cotxe que volies canviar, volies desfer-te d'ell, Sí. Un cotxe que tenia que tindre almenys 20 anys. clar, i feies com una oca Sí, en el no? cotxe. En TV Tuning València. Que sí, i tenies com unes 3-5 vides, no sé, i pues això, eren proves. En el cotxe, conduint. Sí. Anar No, tu, o sigui, els conduint no, en teus plan, col·legues i la avançaves, família. avançaves en el cotxe dins del plató, però en Sí, plan, claro, les claro. casilles. Claro, Baixaves, claro. et feien I fer la prova i després- continuaves. I si Puto arribaves, Oca Auto. i si arribaves al final, La Oca Cars. Perdó. podries desfer-te del cotxe. En plan, o sea, tal qual, agarraven el cotxe, el portaven a una xatarreria, Sí, el no? donaven un minut per a que t'agarres les coses, que això ho gravaven, i després una màquina agarrava i feia ¡pum! I es carregava el cotxe. Bueno, l'agarrava, Hòstia. el destrossava, la gent, ai, el cotxe, no sé què. Però- Però després tenir un cotxe nou. Claro. No, Però entonces de qué N'hi ha coño que flores dir- y n'hi ha te que pones dir- un coche, no, no. De primeres saps a lo que vas perquè plores, No, tio. Si n'hi ha t'has que vist dir, els programes... no sempre n'hi havia cotxe nou. Ah. Eren diferents premis. N'hi havia uno que era un cotxe nou, n'hi havia uno que eren 1.000 euros, n'hi havia un premi que me'n recorde, que era, com es deia, papel higiénico, papel pa'l cul, Sí. pa cagar, Tal qual. pa un any o dos, no me'n recordo, una puta barbaritat, que això també era un premi. Anava a dir-ho, veus com Però alguna merda, condició però... la condició era en la que
tu tenies que portar un cotxe que tenia més de 20 anys, el cotxe tenia que arribar per si mateixa hasta el plató, o sea, no val que el dugues en una grua. Entonces, y una volta estava allí, el cotxe anava a reventar-se quan s'acabava el programa. Correcte. Lo que el tocava t'havia tocat. Però tots? Tots es rebentaven? Sí, tots. Claro, o sea, la cosa es que si guanyas el cotxe, el gravaven ahí com el reventaven. Si no, pues no. Ah, bueno, però clar, sempre- si no guanyar el cotxe no te'l rebentaven. No, Sí, sí. sempre el Te rebentava. reventaven, vale, però... vale. No, la qüestió és rebentar cotxes. Brutal. Clar. Sí, correcte. O sea, és ja crash. Cada volta estem més prop dels Estats Units. Sí, I però no ho jo me'n sabia. recorde en 14 anys que tindria, o menys, Buah. en la caseta, mirant el programa amb el meu germà, mirant el cotxe de ma tia que tenia 20 anys, jo. Que no convencerem a la tia de portar el cotxe al programa. Pobre cotxe, encara Que no s'ensenyarem a conduir-lo. Hòstia, és que lia. Menos mal que no tenia ningú el carnet. A punt. Volem enviar un missatge a la vostra productora. Volem que torne el programa Crash. Estava molt guapo. I va pelar. I va balar! Babalà, sí. Perdó. Ensenyança de deberes. Però... I que mos doneu un programet a les 3 del matí. I tots els que mantinguem la nostra subscripció dels socis del Club Babalà, necessitem un regalet. Necessitem un honor. Hòstia, però Necessiten que mos reconeguin. és acumulatiu Un en els pin, anys. un pin. Perquè No ho vaya sé, tela. jo crec... Jo això no sé ni si tinc la targeta. Jo això no sabia La ni que veritat és que existia. no. Les espojoves molt guapes. Els molt que guapes. tenien el carnet del Babalà són els que han acabat fumant porros. Que li Jo no el tenia. S'ha fumat el carnet. Bueno, i parlant de coses que volien que tornen. Què torna avui? Què torna? Què torna Què avui? torna? Ostres. Què Parlant, torna avui? parlant de programari d'estiu, Let's fucking go. què torna avui? És que realment, després del primer programa, es van donar compte de que una de les coses que van comentar era més important, era més popular i mos fa molta més gràcia el que pensem. O sea, és algo més gran del que sabíem hasta ara. I mos interessa molt. Entonces, volíem tornar a parlar avui un poquet del gran deport, nou deport que acaba de sorgir. Sí, sí. Bueno, Què és nou tampoc. Nou tampoc, Plan, no, no però el nou, el nova nou- federació. Ara està Claro, establit. clar, Ara està correcte. establit. El nou deport controlat. Que és Bueno. el balcòning. ¡Balconi! ¡Viva el balconing! Salta. Salta Salta conmigo, conmigo, digo salta. Salta conmigo. Salta. Que bona! Que cruel, Perquè que no havíem ben pensat enganxat, ja tio. en eixa Ja ho cançó com a crec. banda sonora. No, seria... Tots els anys tindria el mateix himne. Igual que el Sí, Mundial, tal qual, tal cada qual. any té un himne, doncs tots els anys seria eixe. Buah, però este sí, és clar. Que li pega que flipes. Volaré. ¿no? Oh. Casos que Correcte. representen Podríem el estar en el haver aire. Hòstia, ja ho crec en una que fora la de Bueno. I will lead, I can fly. Reserveu-se per a la cerimònia d'inauguració. És que... A veure, volíem comentar més que res que, a part de que, òbviament, lo que han dit mos va fer més gràcia de lo que realment pensàvem, perquè realment té molt de joc. O sea, Té molta història. Establir esto com a un deport oficial dona molt de joc. O sea, dona molta canxa a fer xistes i a clavar-se en esta pobra penya que ha mort practicant el deport que amava. O que pensava que amava. Sí, són com els... Són deportistes de riesgo. Sí, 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 sí. Això i anar en Ho un veig. Fórmula 1 3 per hora pràcticament el Està en mateix. pràctic... Això seria més o menys com fer el deport és que el tires en un traje per anar planejant. Hòstia, sí. Sí, però és- Com es diu? És trajardilla, esto. Clar, no? sí, No sé com es correcte. diu. Traje No, però el traje es diu així, perquè Sí, sí. estan les ardilles estes Tot que guapo, obliguen. tio. Hòstia, però lo pitjor és que és més extremo encara perquè és sense tratge i més alcohol en sang. Entonces... Claro, que i si és entonces- més... I no tens tant de temps per calcular. No, no, Que no. va, que va. I Molaria- sense haver practicat, Sense ahí vas a haver pelo. practicat. Claro, claro. Si tant el que volien federar-lo, molaria que tingueres segons per a tirar-te, vull dir, no t'ho pots pensar tant. Clar. Si t'ho penses, el descalifiquen. Clar, perquè si, en veritat, si ho penses, els pavos estos, el deport este de... Com es diu? El deport este de botar a una piscina fent acrobàcies, salto no sé què, podrien dir que és la versió light de Sí, deport. correcte. És com escalar en un rocòdromo i escalar en una muntanya d'Everest. I saps? sense cordes. I sense cordes. Correcte. I en dos pedres enganxats als collons. Efectivament. What the fuck? Quatre Tornant al tema que estàvem. Balconing. Vulguem així dir dos coses de ràpides. La primera Bon és dia. Madre mía. és que Espanya ha entrat en la classificació per el premi de Enguany 2022 de Vámonos. Balconing. Todos con la roja. Vamos. Ha votat una persona, no sabem si home o dona, un piso. I només s'ha ferit. No està... Bo. Així que un aplauso perquè només s'ha ferit. Correcte.
Balcònic segur. Anant a lo segur, El primer piso està bé, ja és un balcònic, no se la flipeu. I si se la flipeu, no ho graveu, per favor. N'hi ha que dir que l'equip d'àrbits de la competició està tenint prou dificultats. Per què? Perquè, clar, al ser una federació totalment nova, en unes regles acabades d'establir, n'hi ha molta flexibilitat en el que són els vots. Entonces, pràcticament qualsevol vot des de qualsevol edifici, construcció, pedra alta, que acabe en un resultat fatal, la federació està considerant com a balcònic. Com podem veure, l'últim dels casos, justament, resulta que és un jove de 21 anys, sofreix, no sé com es diu en valencià, però bueno, Lesió medular. una lesió medular al tirar-se de cap des d'una piscina molt poc profunda en l'Alcúdia. Alcúdia, perdó. Perdona la gent d'Alcúdia. Claro. En Alcúdia. Claro, si n'hi ha polèmica, perquè podrien dir es va tirar d'un balcó? No. Igual no. Bueno. No es va tirar a una piscina d'estes d'hotel, tal. No és el balcònic com el tinguem entès, Sí. Correcte. però realment es podria acceptar. Sí, sí. Damunt estem parlant de que ha entrat l'Espanyol al pòdium i no anem a queixar-se federació per això. Claro. Bueno, no està en el pòdium, està El pòdium dels 10. en la lucha, està en la lucha. Ese pòdium seria una escala. Però bueno, bàsicament, i a tot això també, des de la classificació, des de la setmana passada, des de l'últim podcast, la federació va treure un rànquing històric Tal qual. que Esto te lore, gente. està contant els últims 20 o 30 anys de casos de balcònic ocorrits així en Espanya i ja tinguem una classificació històrica. Locura. Fàcil de comentar. Vosaltres Cuidado. podeu veure per vosaltres mateix en Twitter. Ja Recordem el un compte, @podquevota, i com podem veure la classificació històrica no tinc ninguna sorpresa tampoc. No, En no. dos primers La veritat és que puestos no. Sí, tinc però, ninguna per sorpresa. exemple, a mi m'agradaria destacar tres cosetes d'ahí, de la clasificació històrica. La primera és que Espanya top 4, Sí, o sea, és top 4 i si no m'enganye és el que menys morts té. O si no, té molt poquet índice, sí, We sí. built Claro. different. Té molt poquet Built different. de mortalitat. Anem... La segona cosa que vull comentar és que Regne Unit, tio, què vos passa? O sea, Alemanya, 80 pisos caiguts. La segona. Regne Unit, 205 pisos caiguts. Quasi res. És un rato. Quasi res, diu la papeleta. No. No. Veu que És els que tenen vèrtigo en joder. Regne Unit no es deixen anar de vacacions. Regne tercera Unit cosa. ha votat més pisos que tot el resto de la classificació junts. Hòstia. Tota la resta de països. Correcte. Vull dir, esto es pura dominancia. És que es diu Es proce. pura dominancia. I la tercera cosa que m'agradaria destacar és que, a part de ficar-te el promedio de pisos, el fiquen el pis rècord. Sí, també. Alemanya el pis rècord que sigui un 12. O sea, sigui, el gato volador. això no és balcònic, això és suïcidar-se. Això és... ja no tens res que perdre, ja. És com... Jo crec que sí que arriba, no? Jo crec que entra i no em faig mal. O sea, Bueno, és que, clar, és que inclús caient a la piscina, jo crec que te mates. mal. Sí, no. Jo crec que d'un 12 12 pisos... pisos. L'altre dia estàvem parlant amb un col·lega nostre que és molt listo, no està estudiant això, però és molt listo, i ell ens va dir que probablement es mataria. No, és que Vull dir, és que si toca l'aigua l'impacte... Calculem 12 pisos a... Anem a dir 3 metres per piso. No? Perquè no són 3 metres, són 2 i algo, però anem a dir 3 per arredondejar. Que no, és que és una puta burra. Mira, sí, és una Sí, animalada. no, és una locura. O sea, no n'hi ha 12 forma pisos. de que... Però és que tu imagina't el nivell d'alcohol en sang que tens que dur per a votar d'un 12avo, com es diu. No, sí, i pensar que vaig bé. I pensar que vaig bé, Pensar Samu, que vaig i pensar bé. que és una bona idea. Tu veus que Espanya, el seu pis de cor és un sext. Claro, és que... Que ja em pareix Que ja una és una locura. És una animalada, és una animalada. És Però una bueno, locura. Però és com, mira, almenys Santiago Cabet i en un sext, jo crec que tinguent sort sí que pots eixir bé. En plan, sense ferir-te ni res. Però- Si bueno, ho tens... plan, molt calculat. Sí, ahí a lo millor... Si O la piscina es fonda. Clar, si és fonda i, no està, i tot és piscina. Vull dir que no és un trajecte molt gran fins a la piscina. Però és que és el que diem, que depèn de la nacionalitat, clar, pots entendre que es tiren de més alta o més baixet. Claro. Perquè, per exemple, els d'Itàlia, tu pensa que això se'n van a Formentera. En Formentera és complicat trobar un edifici així a 6 pisos. Clar. Entonces, òbviament, van estar sempre en desavantatge. Perquè els inglesos van a Magaluf
noves construccions, hotelers de puta mare, moltes piscinetes, se va liar. Sí, correcte. Igual que els alemans. Fi al cap és la seva destinació. És l'hàbitat natural, vaja. S'imagineu a la gent de l'hotel veient entrar als inglesos i que ja... Traguen colxonetes. Ja ven una altra vegada. Aquella, vull la netejadora veient i plorant. Tu imagina't treballar ahí i tindre que tocar a la funerària. Que turbio, En tio. plan, no, mira, és que estava així treballant i pues, se m'ha mort un anglès que ha votat d'un octau. Se m'ha mort un... No digues més. M'ha caigut un anglès a la piscina. ¡Código 1! No, pero no, lo peor es que no son ni un hotel. No tengo un chalet. S'ha botat una escala. Megafonia, neteja, piscina número 2, per favor, n'hi ha un anglès en el piso. Porteu el mocho. I ningú reacciona, és com, ah, bueno. El mocho no, seria més que res l'espàtula. Bueno, bàsicament, volíem comentar-ho. És que mos ha encantat. Sí. La idea de portar un registre d'això és boníssima. És molt bé, és Per molt dos bé. parts, per l'activisme que fa, per la crítica social que fa al model de turisme, com ja van dir, Correcte. i per lo graciós que està fent una competició d'això. Sobretot per això, perquè fa Fa risa. gràcia. Fa risa. Que n'hi hauria molta gent que no li farà molta gràcia. No gens. Que no, hi haurà molta gent que no li farà molta gràcia. No, el que es va caure del 12º no. No, però Però no li faria ni Jo risa, referia- ni pena, ni... jo referia a la gent de fora. En plan, al igual que a som molt graciós el balcó, o sea, tots els que estigueu veient això, pues està fent gràcia igual que a nosaltres, sinó que feu així. Si no sau. Però, Sabeu on esteu clavant-se. clar, n'hi ha gent que és hasta hater del balcó, que és com... Vaig veure la tia d'un tuit d'una persona que deia però esteu comptabilitzant només els homes, esteu comptabilitzant els homes i a les dones per separat? I jo, bro, tia, tio, Són persones. persones que voten. O sea, i és que hasta en això n'hi ha crítica, tio. O sea, No, hem arribat a un punt de la vida o del planeta o de lo que siga, de que la gent s'enfada per tot, tio. Sí, puto però és tot, perquè tio. ara tot el món té opinió mundial. Saps el que vull dir? I Ara tot- tot el i- món pot dir, esto és una puta merda. I tot Però és és el que YouTube damunt, favorece o tot sea, el món. el problema damunt també és Twitter. Twitter dona asco. Ahí Sí. no n'hi ha gent. Ahí n'hi ha coses... En plan, jo és que veig a la gent en plan en sa casa, tipo un goblin en un mòbil ahí en plan... Uns comissors d'ahir. És un bon resum de Twitter. plan és que, tio, ahí... Plan, No, jo no, ha hagut voltes que m'ha clavat a tuits en plan de... A lo millor un tuit d'una xavala que posa una foto seua i baix, o sea, entre els comentaris i està la Quinta Guerra Mundial ahí fent-se, lo menos. O sea, la Quinta Guerra Mundial i a lo millor no és ni per la foto Que de va, la a lo tia, millor- a lo millor és per... N'hi ha un quadro que és darrere, algú diu algo del quadro i l'altre tira a corregir a muerte i ja va tot. En plan, oye, qué chulo el cuadro ese victoriano, que no es victoriano, que es gótico. Ahí Ya, está. ya comienzan ahí a pegarse los tíos. Contigo tu puta madre. En Sempre- internet la gent té molt de hate, tio. Bueno, en internet no, en les èpoques d'ara, el que passa és que va molt agafar de la mà. I és una Lo liada, más seguro tio. es que nosotros ahora en el vídeo tengan más dislikes que likes. No passa res. Nosaltres No, ho apoyem. Ja ves tu. La avantatge que Nosaltres tinguem som és de que- l'altra nosaltres som de l'altra generació de cristal. Tío, ya ven el malentesos. Ja està. A fer-la mal Jo crec que ahí no se patrocini. pot A malentendre. fer la mató, a fer la Crec que mató. ahí no se pot malentendre res. Bueno, Anistenís, no us preocupeu, que tinguem tot de broma. Claro, No correcte. se'n Cuando se no, referían no, a los no, cristales no, de la casalla. És que, clar, veus, sí que se podia malinterpretar i tot. penseu molt mal. Disculpeu-me. Penseu molt mal, per favor. Esteu, che. Nosaltres Bueno. parlàvem... ¡Comporteu-se! Nosaltres parlàvem dels cristalets de la casalla quan estava en fresqueta. Això són els bons. Anís tenís. De locos. Fresquet. Poneu Està cara de millor. mòxics, poneu cara de Bo. mòxics. Sempre en tenis. Molt bé. Ja està la foto? Ja? Sí. Va, retornant al tema que Retornant. estàvem parlant, ja no fer això. O sea, ara, a no ser que nosaltres antes quan érem més nanos no ho veiem, però jo veig que cada vegada la gent s'enfada més per tot, Sí, unes discussions que al final no porten a cap puesto. correcte. És que ara tot el món es pensa per coses que... supertontes, tio. Ara la gent es pensa que si tu comentes a uno vaig a matarte en ta puta casa en un ganivet perquè has dit que Cristiano Ronaldo és pitjor que Messi, a Cristiano Ronaldo li puja la moral, diu, és que Buah, tinc que mirar este- els deberes. I això sí, a la tio. gent li la bufa, tio. La gent està molt loca. El fanatisme també té molt que veure en la generació de cristal, jo crec. Sí. Defendre un famós
que té 50.000 putos milions en el banc per qualsevol polèmica de merda. Tal qual. El pavo que està en sa casa després d'haver-se anat un macarrós en tomaca, fent-li un fil de 56 paràgrafs per defendre-lo. Tal qual, tio. En la seva camiseta I de que després X equipo. va apagar l'ordenador, van anar a fer-se un colacao i a sentir-se superorgullós de ser Claro, diu, buah. I tot el rato mirant el mòbil per si ja han contestat, tio. Efectivament. Això per Sí. què, tio? Per què vols això? Instagram, pues te'l gastes per veure les teves tonterietes. Bueno, Instagram, Twitter... És memes, que fan risa. Claro, lo que t'interessa veure, però eixe odio, tio. A vegades a mi m'ha passat que estàs veient el post de bàsquet, veus algun comentari i dius, però ja s'estan dient unes barbaritats que flipes. Tires a comentar i a mitad de comentari com que t'agarra una depressió i dius, què estic fent la meva vida, tio? Clar, tío, en plan, estic ficant-me al nivell d'estos que... Sí. Que són uns putos xiquets, tío. Dic, me la bufa. A lo millor és un xaval de 11 anys. Claro, o sea, que a lo millor el post que dius tu és un vídeo que compara a Derrick Rose en Ja Morant i jo diu, pues no, Derrick Rose és millor perquè Derrick Rose en la temporada de ma puta mare va fer 4 assistències més que Ja Morant en l'últim partit. I es va fer un backflip. Me la pela. Correcte, però És com... lo millor Gracias por la data. lo millor és després que dius, ja, però és que Ja Morant esta temporada està pegant a tal cosa i no sé què, tal, i fa, ja, pues, te claves el puny de Ja Morant pel cul i no sé què, i es ponen a insultar-te per la puta cara a la que li facis un contraargument. El puny de Ja Morant pel cul i ja està, dius, i tanta gra, i dius, tio, que jo sobre vull parlar. Lo millor és que aquests jugadors entre ells segur que són supercol·legues. Sí, no claro, van a tío. preocupar-se una Qui por va? vecina. Qui va? I es tenen que preocupar és que estem pagant diners per veure-los, Joan. Ahí estàs, I es tenen que discutir... Què va? No. Que bueno, és lo que té. La generació ha canviat. Sí, correcte. Nosaltres Nuevos tiempos. ja fa més de 20 anys que van néixer aquesta forma de publicar coses siguen quasi totalment anònims en internet. La Play. Òbviament ha canviat molt. La Play, La les Play 2. videoconsoles, Quan va eixir la Play que tot 2. el món sap que les va dur Satan a este Sí, món. de veres. I tot el món sap que amb així tots sirvos del dimoni per haver jugat a la Play 1 i Play 2. El diablo está jugando contigo. Ahí está. Por fijar Gràcies la per vista aquests joietes. en el Entonces, screen. Esta no és la única diferència. Què va passar dels 2000 a ara per a que ja han canviat aixina? La moda, tio. On estan les camisetes de El Niño? Ja ho crec. El niño era... Crec que estan tornant, damunt. Per què va Plan, desaparèixer home, el niño de repente? con vestir rojo i tots estos que pareixen uns putos reventats. Això a mi me recorda que flipes a la moda de antes dels putos canis en plan que a lo millor duien una gorra de la caja rural, ¿sabes? Una camiseta de tirants del Niño, después uns pantalones pirates en plan de un color super feo, en plan els pirates. verde i xin Sí, oscur, tio. super feo, i després unes sabates que tampoc tenen res que puto veure. Sí. Ja ho Plan, crec. jo crec que sí que està tornant, i de fet, Sí, hi ha un munt de plan, la moda és un Per cercle. favor. Però jo crec Sí. que està tornant. Vull dir, sempre, cada any s'agarren coses vintage o coses velles i es tornen a posar de moda, però sempre li fan un rework. Per exemple, potser és d'un això però duen pantalons d'Evangelion. Sí. I tot el rotllo. Vull dir, però sí, la moda antes també a veure, també és perquè tot canvia molt, però antes era super simple. Tu te veies Ai, però era... a la gent, per les seves camisetes del Niño, uns pantalons pirates, Per unes favor. sabates de velcro, que Les això sabates està de per velcro. fer-se barbaritats, Espera, el pelo a puntetes Ja ho crec. i en les Crec, puntes, tio. metges. I gomina de colorets, tio. Metges. Buah. Brutal. Lo de les metges estes de... Això era El increïble. este, tio, les el de... puntes. El Jonan, no? Sí, jo em vaig disfressar, si trobo una foto d'això, Tio. l'ensenyaré. Em vaig disfressar en un carnestoltes de l'escola de De qui? Jonan. Va, calla la ¿Del puta Aidas? boca. No, era No, una tio. sèrie, no sé com es deia, i eren el Chori eren i el el- Jonan, no? sí. I eren con dos canis, però supercanis. Quieren dos con... De, primo, vamos a hacer tal, no sé què, ja comencen a dir, toma. Pues igual. Que... Clar, perquè ara els canis No com són a tal canis, ja s'han no perdut. existeixen. S'ha perdut aquesta espècie urbana. Un poc, a veure, no... N'hi ha, però estan ahí... Sí, però ja no, és... no fa molt de... No és tan comú, perquè sí, antes... sí que fan ruido, sí, en veritat sí. Però ja no són canis, són els MDLR o estos chaval de calle. Sí. La roba. Però ja no vestixen igual, perquè ara vestixen car. Ahí estàs. És Sí. que la roba... Xics, molt interessant, però jo me vaig a casa que vos Bueno, bo. Adiós. No. Charlie, Uno nos menos. vemos. I damunt s'ha tirat un pet. El desgraciat. Ja parezco jo. Ja? Ja- Què és este? Ismael! Hola! ¿Eres així tu? El Bon Isma. El fucking Ismael. El pet del Charlie. Oli. Què n'és de jo? Que també les tribus urbanes, moltes s'han perdut, altres han seguit,
però han evolucionat en la roba també que flipes, tio. Tu ara veus gent del 2020, tio. Jo què sé, a veure, a mi m'agrada més la roba que has vist ara. Però totalment, també però- m'agrada més perquè ara és tot super assequible. Antes a lo millor per comprarte roba era tot més xungo i ara pues, per comprarte camisetes que t'agraden pues, Què tornaríeu? Tens Quina internet, és- primo. quina és- Tens internet. Quina és la moda que tornaríeu? Ja no només parlant de roba. Parlem de música també, perquè si tu ara, per exemple, veus Buah, jo ja me la sé, els però de guanyadors cap, d'Eurovisió, jo me la sé de cap. si tu ara veus els guanyadors d'Eurovisió de 2000 a 2010 contra els de 2010 a 2022, és un rotllo totalment diferent. Quina és la sí. tendència o moda o el que siga que vosaltres portaríeu des 2000? Buah, jo el punk rock skater. L'època dels jocs de Tony Hawk, del Pro Skater, De Linkin Park, de Sum 41, de Sí, Linkin sí. Park, això era brutal. Això era brutal. No és una fase, mamà. No és una fase, clar, pensés que era una fase, però, Però bueno. espera, és que esteu jugant-se Estava guapo. esteu jugant-se a portar també una altra volta els emos. És Els emos de antes. Ah, vale, dic, A veure, no se n'han anat, els però... Però cal, si fora, en plan, vols dir que tornaríem a tota l'època, en plan, tot el que se faria en eixa època? No, però és que clar, sí, el punk rock estaria bé. Però eixe punk rock vosaltres és un penseu punk rock en els molt fans més de light. Linkin Park d'entonces. El flequillet este per així per l'ull. sí. No, però això eren més de My Chemical Romance i clar. merdes d'estes que eren ja més emos, Clar, crec jo. I és que diu sí que anàvem més tipus en plan més skater, Clar, saps? anant en els seus vans, calcetins alts, pantalons to amples... Saps? Eixe rotllo és sí, increïble, a mi me Fent flipa, tio. pudor. Digimon, Digimon podria Paco, tornar. Els animes... les nostres secret tapes. Això, cuidao, secret tapes de skating. Buah, Buah. buah. Això està en YouTube encara en privat. Bueno, pues ahí es quedarà. Sí, no, tal qual. És que jo crec que pràcticament tots Han hem tingut una passat etapa skater, eh? Sí, pràcticament tots han tingut una etapa skater. Skater, parkour o gamer. Tots els Efectivament. tios tenen aquestes tres etapes, i si no... Damunt la salten. parkour ara ja no es du tant. Claro, en el seu però moment antes, en el 2000 era molt fort, eh? quedem per a fer parkour. Sí. I anaves i botaves una valla i després estàs tot el rato menjant pipes. Mi etapa era Backyard Monsters, World of Warcraft y Minecraft. Esa era mi etapa. KTM, germà! Bam, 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 bam! Si hacía Ya lo parkour, crec. probablemente me cargaba la valla que saltaba y el suelo cuando aterrizaba. Però, Isma, i etapa motet no hemos tenido ni nada. Adore la ¿Etapa qué? moda. Etapa motet. Sí, ara mateix, etapa motet, sí. així en l'ordenador estem pegant un repàs a la moda dels anys 2000. Era increïble, I tio. és que Era tot molt més simple. Era molt bàsica, Molt- Els però- famosos A veure, anaven però en una ara camisa també- de Dior. Però ara en també un no n'hi sé ha, què. n'hi ha tipus algo així, en plan, la gent que vestís tot minimalista. Sí, En plan, que a lo millor va en una camiseta bàsica blanca, uns pantalons aixina blanquets, però en plan un poc més marfil, i sabatetes aixina meraseadetes. Sí, I au. Sí, però el rotllet este de antes jo l'entenc, tio, que Però gastaven sí, molt de colors sí. simples, bueno, colors simples, gastaven colors vius, però molt de color, gastar tota una prenda del mateix color, uns pantalons molt destampats, no sé, és un rotllet que estava guapo. Però per mi els pantalons pirates es podrien enterrar Sí, i que no eixirem correcte. mai Ja ho més crec. de- I els és que no he vist vaqueros cosa més d'eixa lletja. època, els vaqueros ja d'eixa època, també. Sí. També. És que jo conec a més d'una persona que a 2018, 2019 i segurament a 2020 I a segueixen 2022. duent Pantalons els pirats. pantalons Sí. pirata. Quina consola del 2000 al 2010? En quina de totes quedaríeu? La Wii. Play 2. Play 2, sí. La Play Wii. 2. A veure, La Wii. com a fan loco de Pokémon que soc, te diria Game Boys, però és que no he tingut mai una Game Boy. Entonces, Però la Play 2 acompanyada de PSP m'ha donat unes memòries increïbles. Bueno, la Wii és de 2010 o de després? No, jo crec que La Wii és prou... antes, A veure, és que és... Pot ser que sigui d'antes, però la Wii ja... Jo la considero una Mireu, per favor. consola d'això. Però és que esteu deixant-se... És que van passar per la PSP. Jo dic la Van PSP. passar, van sí. passar La per la DS. Game Boy, per la DS, vella. Per la Xbox, normal. Bueno, si la Wii és d'antes del 2010, Yo los de ahora no salía. us diré per què la Wii. La Wii es va estrenar en el 2006. A Boh, Espanya arribaria pues. a lo millor en 2007. Sí. Vale, pues, Pues- sí, de la époqueta. Pues jo, és que me quedaria poc en la Wii, és que té uns juegazos i unes coses, Guai. en plan, Va ser una i revolució. tens moltes hores de, en plan, ja no per estar jugant tu soles, pa jugar en els teus amics, després per jugar a soles també, per exemple, tinc un company de piso que encara gasta el puto Wii Fit per fer exercici i medir-se el pes i tal. Home, va ser la primera... I encara li funciona i li va de puta mare. Que va ser la primera consola en poder-te fer deport. Sí, És tio. veritat, és el primer, ja ho crec. I és que damunt d'això té un catalogazo de por. Jo me'n O recorde... sigui, és que tens de tot. Me'n recorde de nano, tio, una vegada que vam anar a Cal Paco a jugar al Modern Warfare 2 o 3,
Crec que era el 2. O no, era el 3. Era el Modern 3. Warfare 3. En la Wii, damunt, en la seva tele, tenies unes ulleres que podies veure en 3D, i això va ser... Vull dir, nosaltres mos sentíem com si estàvem en l'E3. Sí, sí. I era increïble, increïble. Damunt en el mando, perquè la Wii tenia mando, per no jugar en... Sí. És que jugar a Warfare 3 en la Wii. En la Wii, eh? Sí. Vaya tela. Molt bé, Va molt bé, pegar molt bé. sortir. El 2000 Tecnologia va tindre moltes coses bones. Sí, a mi m'agradava el 2000 per I la males. simplicitat. Com a que, per exemple, vam néixer motos. Per exemple. Van haver moltes liades el 2000, realment. No tot va ser bonico, eh? No, pues no. Ali, papá. No anem a dir com a que... Anem a fer com a que no sentir res Sí, del públic. Pasó un poquito de pum pum tam tam, yo Lo que creo. pasa es que les guerres de ara son un poquillo més Es que- silencioses. Sí, Vull pero- dir, no Sí. son tan mediátiques. No, pero hay mucha sea, más vull mierda que la dir- esconden. Claro. Això és el que estem dient. Sí, però que bueno, Que que tots esperàvem que una guerra actual anara a ser el puto Call of Duty, l'últim Black Ops de la gent en exoesqueletos votant per Tal ahí. qual, Sí. tio. I ara Jo estem crec. veient en la guerra que Rússia està gastant camions de fa 30-40 anys, tanques que es van dissenyar fa 30 anys, i vamos, en les últimes, què ha passat així? No ho sé. Jo crec que estan On reservant-se. estan els gossos robots? On estan els drons? On estan amb ua... On estan... Els soldats, on estan les ratxes dels soldats? Quan les maten, balas? On està quan maten a 4 no poden tirar-se 4 missilets. On està? Putin no tiene armas láser, va que las saque. Sácalas, Putin. Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Tota la imatge... Jo crec que... Va. En el any Bueno, 2000, a lo millor també és que tenien por de que li les furtaren els ucraïns. Això és el que volia comentar del 2000. No. La Play 2 i els Outfits. Me poc guapa la Play. El 2000 tenien molt. Els 2000 tenien el València jugant els diumenges Ai, de Canal els 2000 tenien essència. Essència. Estava molt guapo. Estava el Gran Prix. Era, Estava tenien, Grand Prix. tenien 20. tecnologia, però tenien carrera al mateix temps. I els memes estaven guapos. Sí, I internet era millor. 20. Era molt Fernando més Alonso, simple. guanyant carreres. correcte. Pau Gasol guanyant títols. No, mos donava tot. Otro rollo. Otro rollo. Nadal, petanto. Ferrer, petanto. Estava... Com es dia? És que no sé com es Alberto, diu. És que així, no? tinguent darrere. Estem parlant, Albertito. estem Tinguent parlant de darrere un producció. realitzador. Vull que em digueu una cosa dels 2000, en la que es quedeu. Un personatge, una cançó, un grup, una moda... Però algo que mos representa el 2000 o algo que... No, en lo que el quedes tu. Buah, Per tu el 2000, què és? Siri. Jo què sé. és molt És xungo. que tinc moltes coses que llegir. Yo tampoco sé. es. Però penseu que el 2000... És que Buah. tingueu de tot. Tingueu a Bisbal, tingueu a Xenoa. Però té que ser una Normalment, paraula així, o definitivament també no. pot ser molt més... Tingueu- Molt més loco, tipo, buah. Yo me quedo con The Sentimental. Black Eyed Peas. Em pareix super respectable, la veritat. Molta gràcia. Black Eyed Peas va ser un grup molt infravalorat. Sí, sí, molt Tot el punk. món Ah, sentia molt les guapo. cançons, tot el món sentíem a Black Eyed Peas i ningú va sabia ficar què era barbaritat. pràcticament. Buah, tio, jo no sé en què Estava quedé. muy guapo. ¿En qué me quedé yo de los 2000? Buah. Mira, jo no sé, en la que... Es que lo que me queda de los 2000 es en la melancolía que me dona, tío, no sé, porque cuando eres nano y todo era... A veure, empieza Passar-se Tot era bé. fàcil, tot era Tot fàcil. era Sí, fàcil. la riñonereta I en la també, Nintendo dins. Com que han canviat els temps, te dona més records encara de lo que era fàcil, perquè antes no tens preocupacions, però és que ara tires a jugar antes ensenyes la Play 2 i jugaves, i ara ensenyes la Play 5 a lo millor i te ve això, tens que entrar al menú, tens que fer no sé què. Bueno, que tot ha canviat molt, sí, tio. El passe. Pero Sí, para tío. mejor, obviamente. Yo, mira. Vamos evolucionando. Correcte. Però no sé, jo diria melancolia, eh? Els 2000 per mi són melancolia. Sí. Una època molt bonica. Jo diria Muy Melendi. bien. A Melendi. Eh? Para mí, els 2000 és Melendi. Melendi cuando se drogaba era mejor. Melendi, mira, l'evolució de Melendi des dels 2000 fins ara, jo crec que ha sigut l'evolució que ha fet Espanya, que ha fet tot el món. Sí, no. Ah, sí, ja ho crec, eh? ¿Y cuál crees que ha sido la mejor? eixida de- S'ha anat fent més sensible, ha anat deixant-se les drogues, s'ha anat fent més fit Correcte. i... No, ja no, deixar de i no ser li tan- assenta bé. Ja, i s'ha de ser tan friki. O sea, tu pensa... Ha de ser Tu tan- pensa Ai, uno dels Melendi artistes més grans friki. d'Espanya que de repente li s'ocorrisca fer-li una cançó a el piloto de Fórmula 1 espanyol. És que una cosa tan friki com esa ara no podria passar. No. No, que va, que va. Ara faria una cançó d'Hyperpop. Melendi, pero Me encanta. Jo ja tinc la meua.
Quina és la teua? No és... Bueno, en veritat sí que m'agrada. Què t'agrada? Però no és una cosa que siga la rehòstia, però és que té molta essència del 2000. I seria vídeos de caídas graciosos, Ja ho crec. bloopers... Ja No ho crec. són lo mateix ara, eh? No, quan no fan ni la meitat de gràcia. Tornem a... redundem. Quan l'humor era més fàcil. Tal quan qual. Antes un xiquet tirant-se per un tobogan i caiguent-se de cap, mos partien la polla. Sí, sí, I ara sí. mos partien la polla en un mini rec correguent per una pista d'atletisme. No, no, Saps? jo pitjor. Jo me risc en una foto d'un cavall és que està en un balcó i fica baix Juan. Tal qual. Sí, això també, Ja. l'humor... Antes era... Jo què sé, pues tu No veies podem dir que era tonteries. intel·ligent. No, no era gens No. intel·ligent. A veure, és que el de ara és tan tonto que podries considerar-lo intel·ligent? O com vols explicar això? Perquè és molt absurd, però al mateix temps, de lo absurd que és... Sí, No però sé, és a que mi se és me com, fa molt raro, tio. és com a voltes és tan absurd perquè li claven tantes capes d'ironia Claro. que al final acaba per ni siquiera tindre sentit la Correcte, broma que estàs correcte. contant. És massa irònica, ja ho crec. Antes era més simple, tio. Sí, Ens fiquem la tele i estàvem fent un programa de bromes pel carrer Buah, jo me'l papava francesos tot. o txecos o no sé qui, perquè mai sabies d'on eren perquè no parlaven, Claro. i eren bromes de putíssima merda. Eren molt males. Malíssimes. Es partien la polla. Sí, sí. Sí, sí. La I cosa es feien fa un millor programa de xiquets pegant-se hòsties i era boníssim. Sí, oye. Que sí, que y el descollonades y en alguno de Pero los que vídeos es que caseros damunt- más divertidos de América. Y ese tío... Però és que vull dir, te vídeos- sabies dels vídeos, eh? Sí, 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 ya te coneixías, ya te veías vídeos y dices, buah, esta es la superestrella. Hay vídeos que... Buah. ¿Puedo decir otra cosa del 2000 que me quedaría? Què? Con Gandía Shore. O sea, eso, para los que veis Isla de Tentaciones o cualquier de esa mierda, no tenéis ni idea. Sí, pero Gandía Shore es bastante Claro, viejo eso es ya, 2012, ¿no? 2000 no. Gastía 2012. Ah, pues entonces Oh, no la es tan- clavada, loco. tampoco es tan antiguo, guau, pero es que eso era un serión, ¿eh? No, no. No. Yo no vaig veure No. ni un capítol. Lo que más tío. molaba era ver a la gente pegarse, ya. No, tindríeu que veure com estarà puterío. esta gent 10 anys després, eh? Ismael, lo que Esto más no molaba te era puedo evitar. ver a la gente pegarse ya. Estos tienen que ser unos junkies de por. O sea, mira qué caras. Sí, no, ara... Pues bueno, això. Bueno, en veritat també n'hi ha memes. En plan randoms en el Hòstia, 2000. qué tiempos. Sí que n'hi ha memes. No, Ahora, pero los memes del 2000... el del tío este rubio que cantava el de hey, yeah, yeah. Ah, sí. Això no té ni puto treia ni forrellat. I jo el veia i me partia el cul. comentar que els memes des 2000 els deguem a Cuánto Cabrón. Sí. Ja ho crec. Deguem I Memedroid. Cuánto Cabrón i Memedroid d'aquestes aplicacions mereixen un reconeixement Sí, sí, sí. Per, Perquè van ser per l'inici. iniciar. Ja per mortes. iniciar. És que, de Mortes, fet, pràcticament. ara el... O sea, O desmotivaciones. és de les... O sea, els dibuixets estos de... El típic Enjoyer i l'altre que és un xat. Això ja, en plan, se feia antes en els Trollface i tal, i que n'hi ha un tal montón de qual. caretes i cada una... Buah. o sea, en Fuck plan, yeah. significava algo, car, Sí, i, tio. en plan, i tenies que saber-ho, i era com súper de nicho. Això també estava súper yo me guai. recuerdo de la meva època de 3 de juegos que no sé si tot, jo crec que tot el món també haurà tingut alguna etapa de, No, jo de no clavar-se sou- en un foro. jo no sou forero sou mai. Forero? No, pues jo vaig ser jo forero m'he una etapa. dutxat en la meua Pues infància. Jo amb 12 anys vaig tenir una etapa forera, tio, i els memes eren pues, els emojis d'ara. Vull dir, si gastaves un emoji d'ahir, el diem pringao. Tenies que gastar els memes i estaven guapíssims. Estaven El guapíssims. de, no me digas. Correcte. Però bueno, aquestes pàgines, desgraciadament, per sort o per desgràcia, estan prou mortes. Sí, ha Igual passat. que nosaltres, perquè és que se van a per les rames, se van a per les rames. I Quina- jo ho vull recargar.